Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. I way, I seas, Bas Positivo. Na, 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 na. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. una nova edició del Pica Lletres aquí des dels estudis, des del Centre Cívic Francesc Macià de Terrassa, les instal·lacions on estem enregistrant aquest programa. Pica Lletres, ja sabeu, com sempre, alumnes de secundària de dos centres educatius diferents. Per un costat tenim Escola Nuestra Senyora de Montserrat de Rubí, que venen representats pel Marc, la Carla i la Júlia. Un aplaudiment per ells, sisplau. I l'altra banda que tenim, l'altra banda que tenim, l'escola de Fedac Cerdanyola anunciata, que venen, doncs, de Cerdanyola, representats pel Víctor, per la Júlia i per la... Lucía, que no li veia el rètol. Doncs un aplaudiment per ell. Ja sabeu, cinc nivells per tal de picar lletres, cinc nivells diferents, de, de més senzill a més complicat, i entremig alguna prova que altra. Doncs ho tenim tot preparat per començar, i si us sembla, ens anem de seguida al nivell 1. Doncs eh, ens trobem al nivell 1, ja sabeu que és un nivell que dona 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 5 lletres, verds amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem i ho fem amb el Marc. Primera paraula per tu, Marc, és acer. Acer. A-C-E-R. Molt bé, paraula ben lletrejada. La paraula que et toca defensar, Víctor, d'aquest primer nivell és cívic. Cívic. C-I amb accent tancat, B baixa i C. Molt bé, Víctor, fantàstic. Paraula per la Carla. Carla, la teva paraula és debat. Debat. D-E-B-A-T. Molt bé, Carla. <coughs> la Lucía té aquesta paraula, que és feble. És feble. f, f -a e b alta, l -a e Molt bé, Lucía. La Júlia acabaràs amb el primer nivell en el teu equip i és amb aquesta paraula, Lucía. Júlia, perdona. Ningú. Ningú. N-I-N-G-U amb accent tancat. Molt bé, Júlia, molt bé. I ens n'anem en de Júlia a Júlia. Per tancar el primer nivell, Júlia, la teva paraula és oncle. Oncle. O-N-C-L-E. Molt bé. Doncs ja ho veieu, sis concursants que encara continuen, amb les sis vides no ha passat res, nivell 1 superat, i de seguida anem corrents cap al nivell 2. I aquest nivell 2 ja sabeu que són 20 punts per paraula ben lletrejada amb un màxim de 8 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. I comencem, com sempre, per la dreta. Marc, galliner. Galliner. g a l l i n e L-L-I-N-E-R. Molt bé, Marc. Tenim la teva paraula preparada, Víctor, i és aquesta. Herència. Herència. A. Incorrecte. Aquesta paraula comença amb una H. H. Herència, H-E. Vale. Sí, H-E. D'acord? No passa res. Només que tenim un petit ensurt i és que l'estic, que és el que fa veure que és el nostre comodín, el tombem i tu continues jugant. Sí? Vale. Molt bé. Doncs continuem i ho fem cap a la Carla amb la paraula... Aplaudiu, aplaudiu. Aquests aplaudiments són d'ànim i són per tu. Molt bé, Carla, la teva paraula. La teva paraula és redacció. Redacció. R-E-D-A-C-C-I, o amb accent tancat. Molt bé. Lucía, paraula del segon nivell, Pineda. Pineda. P-I-N-E-D-A. Molt bé. Vinga, Júlia, que et llenço la paraula. Aquí et ve, conta que ve volant, i és... Bogeria. Bogeria. B alta O G E R I A. Molt bé, fantàstic. I l'altra Júlia que tenim en el programa d'avui, tanca nivell 2 amb la paraula existir existir. E, X, I, S, T, I, R. Molt bé, Júlia. Doncs nivell 1, nivell 2, s'ha acabat i nosaltres ara fiquem aquí al mig una d'aquelles proves que tant ens agraden. Quina és aquesta prova? L'embarbussament. I ja sabeu que l'embarbussament és una prova en la qual nosaltres tenim targetó, targetó, un per cadascun dels equips, que ara mateix jo els hi passo el seu targetó amb l'embarbussament, que la primera cosa que faran és decidir qui serà el port veu, el que llegeix aquest embarbussament, i a partir d'aquí doncs, no, no equivocar-se és el que volem. Ho fas tu, Marc? Sí, bueno. Doncs, com que et veig molt preparat i amb molt, molta decisió, quan vulguis. Crac, catacrac, el cristaller crioi creu que la cristalleria s'ha trencat. A veure, molt bé. Hem tingut uns segons d'impàs, però ho has fet molt bé. I la prova de l'embarbussament, que també arriba en aquesta banda. Us dono el targetó amb l'embarbussament. Els tres ho podeu mirar. La Júlia... Ho faràs tu, Júlia? Ah, ja ho teniu clar, això, eh? Doncs molt bé, doncs, Júlia, quan tu vulguis. La Lali busca la Lola, la Lila, la Loli, el Camil i el Pelegrí pel camí. Ja a veure. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs 25 punts que tenim per un costat, 25 punts que acumulem en el marcador de l'altre costat i nosaltres avancem i ens anem sense perdre temps al nivell 3. Doncs ens trobem al nivell 3, la cosa es, compè... es comença a complicar i el que volem aquí ja sabeu que són paraules ben lletrejades que valen 30 punts, màxim 10 lletres, vers amb infinitiu i continuem sense homòfons. Doncs Marc, la teva primera paraula del nivell 3 és fruiteria. Fruiteria. F-R-U-I-T-E-R-I-A. Molt bé, Marc. <t 'en> Vinga, Víctor, la teva paraula és utilitzable. Utilitzable. U-T-I-L-I-T-Z-A-B-L-E. Molt bé, fantàstic. Carla, paraula del nivell 3, per tu és endeví. Endeví. E-N-D-E-V-I amb accent. Molt bé, molt bé. M'agrada molt la decisió, Carla, la decisió amb què ho fas, això, eh? Vull dir, amb el cap ben alt i amb molta decisió. M'agrada, m'agrada. Lucía, som-hi. La teva paraula és microones. M, microones. M, I, C, R, O, O, N, A, S. Incorrecte. aquesta paraula acaba amb E, S, no pas amb A, S. Hmm, penso que has tingut aquí com un... No? Un lapsus. Un lapsus, sí, perquè ja venia la E, jo ja veia que venia la E. No passa res, perquè com que tens una vida, tombem aquesta, Bé. aquest estic i tu continues jugant, d'acord? I a més a més t'aplaudim, eh? A més a més t'aplaudim. Yeah! Vinga, paraula per la Júlia d'aquest nivell 3. Júlia, serà aquesta... Panorama. Panorama P A N O R A M A. Molt bé, fantàstic. Oh! I Júlia acabes al nivell 3 amb la paraula agrícola. Agrícola A G R Í C O L A. Molt bé. Oh! Doncs. Ja veieu que tenim encara els tres concursants de cadascun dels equips eh, d'en peu i alguns han perdut alguna vida, però no, no és un problema perquè poden continuar jugant. I a on poden anar a jugar? Doncs a la següent prova, al Barbarisme Intrus. Sí. Ja sabeu que aquesta prova del barbarisme intrus, jo donaré tres paraules eh, que seran les paraules eh, que vindran ara en dues en dues fórmules, primer tres després tres. Una d'aquestes tres paraules és incorrecta, és un barbarisme i apareix la figura del pulsador que vosaltres en el moment en què identifiqueu quin és el barbarisme intrus heu de ser ràpids a l'hora de premer aquest botó. Sí? Si un equip l'encerta, 25 punts, si no, hi ha opció rebot. Doncs les tres primeres paraules de la primera sèrie seran aquestes. Budagó, culmena, Tribu. Budagó, culmena, Tribu. Vinga, 25 punts estan en joc. Aviam qui serà el primer. Ja tenim aquí a la Carla. Ep, un moment, eh, abans que... Exacte, no vagis no, a seguir després. Com és la no, no. Molt bé, culmena. Carla, doncs eh, llences la paraula? Colmena. Dius que colmena és barbarisme. Doncs, jurat, és un barbarisme, colmena? No. És correcte. Molt bé, molt bé. Escoltem la correcció, la que no, que no. En català, del lloc fabricat amb cera on viuen les abelles, en diem rusc i no colmena. Ho sabíeu? Ho sabíeu. Rusc, sí, sí. sí, eh? Sona sí. bastant. Sí. Molt bé, molt bé. Doncs 25 <laughs> punts que tenim a la banda, a la banda de l'escola Nuestra Senyora de Montserrat i una altra sèrie de paraules que dona opció a 25 punts més. D'acord? Tres paraules. Els polsadors estan, estan apagats? Sí? Perfecte. Doncs mireu, les tres paraules que venen ara són trilogia, cliché... Taladre. Trilogia, cliché, taladre. La Júlia ja ha fet l'acció de prem al botó. Júlia.Taladre. Taladre. Doncs volem saber si taladre... Com ho diries, tu, en català, taladre? <laughs> Et sona malament en, en, en català, no? Sí. Diries taladro, per exemple? No. Encara pitjor. Uh -huh. anem, a veure, anem a veure què en diu el, el jurat. És el barbarisme, taladre? <t 'cười> <t 'cười> <t 'cười> doncs sí, sí, ho és, ho és. Anem a escoltar la correcció. Efectivament, el barbarisme era taladre i és que en català de l'eina de fer forats consistent en un mecanisme al qual s'acobla una broca en diem trepant i no taladre. Trepant, eh? No és un taladre, sí? Molt bé, doncs eh, acumuleu 25 punts, per tant, anem sumant punts en el nostre marcador i aquests punts volem saber en aquest moment quants en tenim, quants en té Nuestra Senyora de Montserrat i quants en té l'Escola Anunciata de Cerdanyola. Doncs aviam què ens diu el jurat. L'Escola Nostra Senyora de Montserrat de Rubí ha aconseguit sumar fins ara 230 punts. Aplaudint 230 punts. I la FEDAC Cerdanyola anunciata de Cerdanyola del Vallès justament n'ha aconseguit sumar fins ara 180. 180. Que són molts punts també. La cosa, la cosa la tenim frec a frec, no passa res perquè queden encara les proves, queden encara els nivells que més puntuació donen. Uh, i és aquí on volem arribar i per tant de seguida ens en anarem al nivell 4. El nivell 4, que dona 40 punts per paraula ben lletrejada, vers amb infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, diàrisis, guionets, una mica de tot, i màxim de 12 lletres en aquestes paraules. D'acord? Vinga, Mar, la teva primera paraula serà temperatura. Temperatura. T-E-M-P-E-R-A-T-U-R-A. Molt bé, molt bé. Víctor, paraula del quart nivell, paraules majors ja a aquest nivell, i aquesta paraula és acostumable. Acostumable. A, C, O, S, T, U, M, A, B, Alta, L, E. Molt bé. Vinga, Carla, amb la teva, amb la teva solidesa a l'hora de dir les paraules i picar-la, picar les lletres, doncs, paraula per tu, rudimentària. Rudimentària. R-U-D-I-M-E-N-T-A, amb accent, R-I-A. Molt bé, Carla. <laughs> Lucía, la teva paraula del quart nivell és aquesta. -"Materialització". -"Materialització". M-A-T-E-R-I... L-A-C... Incorrecte, t'has fet un embolic. Has dit L-A i hauries d'haver dit a l materiali, materiali, li aquí has canviat les dues, les dues lletres. No passa res, de fet, no tens vida, has d'anar en aquella cadira que tu ja la miraves i els companys et fan un aplaudiment. Vinga, aplaudim-la a tots. Molt ben jugat. Ah! Júlia, vinga per tu, eh, amb aquesta paraula. Atenció. Naturalitzàvem. Naturalitzàvem. Naturalitzàvem n a t u r a l a i t z a m x t e n b e m Molt bé, Julià. Molt bé, un poc més xunga, eh? Ja, la tia no. I paraula per tancar el nivell 4 és aquesta per la Júlia. Esperdanyeria. Esperdanyeria. E, S, P, E, R. Incorrecte. Aquesta vocal no és una E, és una A. Perquè ve d'esperdenya, esperdenyaria. En comptes d'una E, seria una A. No perds la posició, perquè l'únic que perds és la vida, el comodí, sí i mantens aquí la d'allò. Tenim el 4, tenim... Sí, sí, aplaudiu. Aplaudiu. Aplaudiu perquè, tot i que ja el quart nivell el tenim acabat, només hem tingut a la, a la Lucía, que la tenim asseguda, i aquest grup continua en els tres concursants. Per tant, un bon nivell de concursants avui. De seguida ens anem amb una altra de les proves que més ens agrada. De fet, l'última prova abans del nivell 5, que és la definició amagada. La definició amagada Anirà d'aquesta manera, ja sabeu que us dono una paraula amb tres definicions, de les quals només una és la correcta. Hem d'intentar esbrinar quina és aquesta definició. Primer us diré una paraula a vosaltres, després a vosaltres. Però sabeu que hi ha ja efecte rebot. Eh? Si ells s'equivoquen en la seva paraula, vosaltres teniu l'opció d'encertar-la. Doncs vinga, uh, paraula per vosaltres serà aquesta. Flaó. Flaó. I un flaó pot ser una mala olor, o també podria ser un tipus de pastís farcit, o també podria ser mal de cap. Flaó podria ser mala olor, tipus de pastís farcit, o podria ser mal de cap. Estan parlant entre ells, la Júlia, el Marc i la Carla. Molt seriosos, eh? Això és que ho estan, ho estan debatent. Pots repetir l'últim? Sí, l'última seria el mal de cap. Mala olor, tipus de pastís farcit i mal de cap. Flaor. I vosaltres ho teniu sí. també... Podeu parlar, eh, també, vosaltres dos, Julià i Víctor, per si s'equivoquen. La C. Vosaltres dieu que és mal de cap, sí. no? I el nostre jurat, anem a veure si està d'acord amb això. Sí. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Júlia, Víctor, us quedaria l'opció de mala olor o de tipus de pastís farcit? Us podeu, us podeu atensar, us podeu acostar i parlar, eh? <laughs> No, amb ella no podeu parlar, eh? Amb la, amb la, amb la companya que tenim asseguda, no. La primera. La primera, que per vosaltres seria mala olor. Sí? Doncs, jurat, flaó és igual a mala olor? Oh. Doncs tampoc, el flaó és un tipus de pastís farcit, l'opció B, per tant. Doncs 25 punts que no pugen a cap dels dos marcadors, no passa res, i anem ara a l'altra banda, vosaltres també atents, perquè teniu l'opció rebot. Vinga, Júlia, Víctor, la vostra paraula és... Càgula. Càgula. I una càgula pot ser un nen petit amb pretensions de gran, o un càgula, eh?, perquè si és un nen és un càgula. Uh, un supositori. Sabeu què és un supositori? Sí? sí. L'heu vale. petit alguna vegada, això d'un supositori? Sí. Vale. <laughs> I, o bé, l'opció C seria diarrea aguda. <laughs> una mica escatològica, aquesta paraula. O oh, no, ja ho veurem. Càgula pot ser un o una, un nen petit amb pretensions de gran, supositori o una diarrea aguda. Que Què, no l'havíeu escoltat mai, no? No. Val. Vinga. Doncs m'haureu de dir, per eliminació, com vulgueu, haureu de buscar. La C. La C. Vosaltres penseu que és una diarrea aguda. Aneu... Per a... exemple. Hem tingut un atac de càgula, eh? Vull sí. dir que allò que que, que... que em ve la càgula, que em ve la càgula. Molt bé, doncs, cagulem, cagulaire, aviam si el nostre jurat ens diu si és cert o no. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Tenim opció rebot. Us queda nen petit amb pretensions de gran o us queda un supositori? Jo no. crec que nen petit. Vosaltres dieu que és un nen petit amb pretensions de gran. Un càgola. Un càgola és un nen petit amb pretensions de gran? <tots> sí. Ja no és... Doncs sí, sí. No. Ho és, ho és. Ho és, ho és, perquè això de supositori semblava no, que per eliminació quedava una mica així. Doncs molt bé, sumem 25 punts aquí eh, a la nostra senyora de, de Montserrat, i no passa res perquè ara sí que de veritat anem a la prova que més ens agrada, el nivell que més ens agrada. Aquest és el cinquè nivell. Sí. I el cinquè nivell ens dona la possibilitat d'acumular molts punts perquè són 100 punts per paraula ben lletrejada a partir de 13 lletres, verbs amb infinitiu, formes conjugades, homòfons, matlleus, cultismes, una mica de tot i a més a més amb la possibilitat d'ajuda. Si no enteneu una paraula o no l'acabeu de veure clara, em demaneu ajuda i jo en forma de definició us ajudaré. Doncs vinga, comencem pel Marc. La teva paraula, Marc, és recapitulació. Ajuda. Recapitulació, acció de recapitular, de repetir, recordar els principis, els principals punts d'un discurs, d'un escrit. Recapitulació. Recapit... <laughs> Ho dius tu, Recapitulació. Val, perfecte. R-E-C-A-P-I-T-U-L-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé. <tots> molt bé, molt bé. <tots> Vinga, Víctor, paraula, atenció, escolta bé, és una paraula una mica llarga, i és abandonadament. Abandonadament. A, B, A, N, D, O, N, A, T, A, M, E, N, T. Molt bé! Oh! Ho has fet bé, aquesta aturada del mig. Pensa que només et quedava mig segon, però l'hem entrat. És eh? dir, que has anat ben allò, has tallat ben, ben justet. Som-hi, Carla, que et dic la teva paraula d'aquest últim nivell, i és cinquantenària. Definició? De sí, sí cinquantenària, que té 50 anys. Bueno. Cinquantenària. c i n q u a n t e n accent, r i a Molt bé, Carla. Vinga, Júlia, paraula del cinquè nivell. Ja saps que és una mica més complicadeta, però ja veuràs com la trauràs molt bé, Tenim-ho. Editorialista. Editorialista. E-D-I-T-O-R-I-A-L-I-S-T-A. Molt bé. Molt bé, molt bé. Júlia, tanques tu el programa per la part que seria del teu grup. Doncs vinga, cinquè nivell, paraula per vosaltres, per tu, Júlia, és locomotivitat. Eh, ajuda. Julia. Locomotivitat, poder de poder-se moure d'un lloc a l'altre. És el poder de poder-se moure d'un lloc a l'altre. Locomotivitat. Locomotivitat. Molt bé, davant. L-O-C-U. Incorrecte, aquesta vocal és una O i no pas una U. Mm. No passa res. Aplaudiu, aplaudiu. Gràcies. I a vosaltres encara us queda una paraula. En aquest cas, Víctor, l'hauràs de defensar tu, perquè tenim la Lucía asseguda, d'acord? Doncs vinga, amb aquesta tancarem el programa d'avui i la paraula és litúrgicament. Litúrgicament. L-I-T-U amb accent tancat. R- G, I, C, A, M, E, N, T. Molt bé, molt bé. Sí. Doncs, doncs d'una manera litúrgica hem acabat, hem arribat al final del programa, al final del nivell 5, i per tant el que volem ara de seguida és, primer, aquí no en tinc cap assegut, però aquí tinc a la Lucía, si us plau, acompanya els teus companys, i demanar-li al nostre jurat que ens faci el recompte final del programa d'avui. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. D'una banda, l'Escola Nostra Senyora de Montserrat de Rubí ha aconseguit sumar 575 punts. Un aplaudiment, que són molts punts. I de l'altra banda, la FEDAC Cerdanyola Anunciata, de Cerdanyola del Vallès, n'ha aconseguit sumar 520. 520, que són molts punts, molts punts, però necessitem, necessitem saber, aquests 520 i aquests 575, on se situen dins del nostre picarrànquing final. Després d'aquest programa, el picarrànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, l'Escola Nostra Senyora de Montserrat de Rubí, amb 575 punts. En tercera posició, el grup B de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès, amb 585 punts. En segona posició, el Col·legi Villaró de Sant Cugat, amb 585 punts. I en primera posició, l'Institut Les Aymerigues de Terrassa amb 635 punts. Aplaudim-los els quatre. De moment, de moment, tot i que encara falten programes abans d'arribar a les semifinals i també a la final, doncs entraria a l'escola Nostra Senyora de Montserrat amb aquesta quarta posició. Eh, Agrair-vos eh, tant al Marc, la Carla, la Júlia, doncs eh, la, la vostra participació en el nostre programa. Gràcies també als vostres companys. Bona claca, eh, porteu? Bona claca. I al professorat de l'escola que us acompanya. Oh! I també... També agraïm molt la seva presència aquí, el Víctor, la Lucía, la Júlia, els companys de CEDAC Cerdanyol Anunciat, també els professors que els heu acompanyat, i aplaudiu-los també, eh? Ah, clar, clar, que es noti. I a tots vosaltres des de casa dir-vos que estem encantats de que ens escolteu, de que ens seguiu, perquè d'aquesta manera fem dues coses, i és que ens ho passem molt bé i a més a més cada vegada parlem millor la nostra llengua, que és el català. Per tant, ens veurem la propera setmana amb una nova edició del Pica Lletres. Que vagi bé! VAS. Positivo. Na, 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 na. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. If I could find